El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. Després va arribar la televisió a les llars i el so es va sumar a les imatges. Anys després, el color va significar una altra revolució en el món audiovisual. I des de fa alguns anys, la televisió viu una nova evolució, amb el pas d'emissió a la TDT i a internet, com per exemple aquest programa, que sempre està disponible a internet. Mentre aquesta revolució té lloc, en el Parlament Europeu ja es debat el que assegura el proper avanç, la televisió a través del telèfon mòbil. Si ens hi parem a pensar, és lògic, en l'actualitat tothom té mòbil, i aquests cada cop ofereixen més prestacions. En aquest cas, pantalles més grans amb millor qualitat d'imatge. Els avantatges de la televisió a través del mòbil s'assemblen als d'internet. Ens permet escollir el que volem veure quan ho volem veure. I per descomptat, té un avantatge particular, que si no, no seria una revolució. El de poder-ho veure en qualsevol lloc. Quan sumem estadístiques i carretera, sovint no ens agrada el resultat que obtenim. Els més vulnerables són els vianants i els ciclistes. La dada, 8.000 moren cada any a la Unió Europea. I si parlem de ferits, la suma augmenta fins a 300.000. Darrere aquestes xifres hi ha una realitat, els atropellaments. Pot ser per error del conductor del vehicle o per descuit del vianant o del ciclista. El cas és que milers de persones perden la vida per culpa d'una col·lisió. És possible eliminar els atropellaments? Segurament no, en tant que hi ha present el factor humà. Però és possible reduir-los amb millores tecnològiques? En aquest cas, m'alegra dir que la resposta és sí. Uf, per poc. Els vianants i els ciclistes són els que més risc corren en cas d'accident. Una petita topada pot significar una lesió greu i, en el pitjor dels casos, fins i tot la mort. 8.000 vianants i ciclistes perden la vida a les carreteres cada any a la Unió Europea. Per reduir el nombre de víctimes, cal atacar l'arrel del problema, els atropellaments, i com disminuir-los. El Comitè de Transport del Parlament Europeu ha retornat a la Comissió Europea una sèrie de propostes per reduir aquest tipus d'accidents. Es tracta de requeriments tècnics pels vehicles, sistemes de prevenció de col·lisió, protecció frontal, ajuda de frens i altres obligacions pels fabricants. Els eurodiputats calculen que les mesures podrien salvar 2.000 vides cada any. Quan podrien començar a funcionar les mesures? Segons la Comissió Europea, el procés començaria el 2011 i acabaria el 2020. Segons l'Eurocambra, és possible començar i acabar un any abans. I és que quan es parla de vides en joc, no hi ha temps per perdre. Som al final del programa, però com hem dit al principi, ens podeu tornar a veure a internet, a l'adreça molatv.cat. Fins la propera, europeus!